El Club Natació L'Hospitalet ha assolit el repte solidari que es va marcar per aquestes dates nadalenques, recollir aliments en una prova de 10.000 metres. La iniciativa ha estat idea de l'equip màster del club, format per nedadors i waterpolistes veterans. Per segon any consecutiu, l'equip màsters del Club Natació L'Hospitalet ho ha tornat a aconseguir. El passat cap de setmana van fer una crida per participar a la prova solidària dels 10 quilòmetres. Una fita que consisteix en nedar 100 vegades 100 metres. Els participants havien de portar aliments per tal de destinar-los al banc d'aliments de la Creu Roja. Tot i que la prova és força dura, el motiu solidari sempre dona un plus d'esforç a l'aigua. Normalment entrenem uns 3.000, 4.000 metres, avui és un sobreesforç, no? I com és una vegada a l'any normalment que es fa això, ho intentem aguantar bastant bé. I aquest any la secció màster té una nova embranzida i ha organitzat molt bé aquest 100%, i volia participar d'alguna manera. La secció màsters del Club Natació L'Hospitalet va demanar als participants que portessin productes de llarga durada, com ara oli, sucre, llet, llegums i conserves. El repte es va assolir gràcies a l'esperit solidari dels integrants de l'equip màsters. Perquè és una cosa que no la pots fer sol, és molt avorrit, i fer-la amb gent almenys estàs entretingut i és un repte que costa de fer i val la pena. Nosaltres mirem de portar-los a la Creu Roja, que és el que també ens patrocina dintre de la prova. I a partir d'aquí, ells faran el que calgui amb els aliments. Entre todos, intentar conseguir alimentos y cosas necesarias para la gente que en esta época necesita un poquito de ayuda. En total, la secció màsters del Club Natació L'Hospitalet ha recollit més de 100 quilos d'aliments destinats a la Creu Roja.